Molt bon dia i de moment bona hora així a Morella, en solet, una miqueta de núvols i a punt de començar el pregó del 55 sexeni, el pregó de l'anunci del 55 sexeni. Ha passat ja la baixada a la vila, els alers de la Mare de Déu de Vallivana, les diferents autoritats, la banda de música i ja tot preparat dintre de l'Ajuntament per a que en breus comence este acte, el més especial, perquè suposa la renovació del vot dels morellans envers a la Mare de Déu de Vallivana i aquesta intenció de continuar celebrant de 6 en 6 anys aquestes festes extraordinàries. L'alcalde abraçant al pregoner, enguany ja sabem que este encàrrec se li ha encomanat a Daniel Diago, un jove pregoner que serà l'encarregat d'anunciar que l'any que ve serà sexeni, que estem disposats a treballar de valent per a tindre el poble ben bonic cap a quan puja la Mare de Déu de Vallivana a l'agost de l'any vinent. Diago, el jove pregoner, és graduat en Història i Patrimoni per la Universitat Jaume I i és màster en professor d'Educació Secundària i Batxillerat. I a més està molt actiu, és ja fa temps col·laborador en diferents activitats de l'agenda cultural i tradicional de la localitat de Morella. Ell participa com a voluntari en l'organització del Corpus, en la cabalgada de Reis. També participa com a actor en el grup de teatre local Deixa't estar de romanços. I en breus, ara continuo saludant als amics que passen a desitjar-li sort i que vagi bé eixe pregó, mentre veiem ja dintre de l'Ajuntament diferents autoritats que han volgut acompanyar a les autoritats del poble en aquesta jornada. La presidenta de la Diputació, Marta Barrachina, també la consellera de Medi Ambient, Salomé Pradas, han acompanyat a l'alcalde de Morella i a les autoritats de l'Ajuntament en la seva baixada, la baixada a la vila, que ha vingut després d'aquest acte bonic, aquesta celebració religiosa que hem tingut en l'Arxipestral de Morella, on s'ha agraït als gremis que acaben ara la seva missió, la tasca feta, i esperant això, que aquesta renovació vagi per a molt de temps. Uns gremis que també han participat a l'hora de les peticions en l'Ajuntament i cada un un poquet ressaltant aquesta feina que entre tots fa poble, els llauradors, els iaios, els joves, el comerç i el turisme, el gremi dels oficis, el gremi dels transportistes, indústria i comerç, tots han estat en aquestes peticions també participant activament de la celebració religiosa que fa un ratet s'ha celebrat com a primer acte especial d'aquesta jornada, com diem, que té el seu màxim, la seva màxima, el moment més especial en el pregó que Daniel Diago farà en uns momentets. Ara han marxat dins de l'Ajuntament, però no se veuen perquè estan allà amagadetes, però també allà tenim a les representants de la fidelitat, de la prudència i de la fortalesa, que són aquestes virtuts o títols concedits a la ciutat de Morella per diferents reis i en diferents segles i per diferents fites. El rei Jaume I al segle XIII en van concedir ja un parell i l'emperador Carles I al XVI va concedir la resta i representen també aquests títols fidelis, fortis et prudents que estan en l'emblema i en els escuts de la ciutat de Morella, en l'antic escut heràldic de la ciutat de Morella. Hem vist, estem veient molta gent ja, ara torna a apretar la calor i tots mirant al cel una miqueta a veure si aguante el dia, perquè este matí quan hem pujat les carrosses en bona part estaven tapades en plàstic. Recordem que la pujada de les carrosses enguany s'ha fet en divendres, va ser ahir, va ser tot un espectacle, una festa que es va allargar fins a altes hores i que tindrà continuïtat en este cap de setmana especial que viu la ciutat de Morella de 6 en 6 anys. És l'anunci de les festes grans que vindran l'any que ve, la renovació del vot que complim des d'en fa 350, des del segle XVII, els morellans, en compromís en la nostra patrona, la Mare de Déu de Vallivana, per aquesta salut alcançada en uns moments en els que
la pesta estava mermant la població d'una manera important i no hi havia manera de parar-la. I ja sabeu que en aquest moment ens va fer el favor i a partir d'entonces celebren els morellans de 6 en 6 anys aquestes festes extraordinàries per a recordar-ho i per continuar agraint. D'esta manera enllaça un poquet a la història de Morella, les generacions que pugen i que agafen el testimoni, l'herència que els han transmès i els han passat els seus avantpassats. Ara sí que veiem una miqueta a una d'aquestes joves que representa el títol, en este cas, la Prudència, que va vestida en la capa blava i que porta un espill i una serpa com a símbols. I he de contar que aquestes 3 xicueles, diré el nom que les coneguem, les anirem coneguem, encara que després les veurem a la carrossa de l'Ajuntament, són Mar Garcia, Paula Gasulla i Júlia Segura, i que d'alguna manera també a través d'elles ha volgut compensar en aquesta quinta, la del 2020, que va tindre un agost diferent. Com tot el món, va ser aquest temps de pandèmia en el que els joves, els quintos, no van poder fer festes i no van poder viure el que altres quintes anteriors i posteriors tenen que organitzar i viuen també al mateix temps. Per això també s'ha volgut escollir a xicueles d'esta quinta d'alguna manera per a que visquen este moment també tan especial, ja que no van poder viure aquell. Recordem els títols de la ciutat de Morella: Mar Garcia, Paula Gasulla, Júlia Segura, fidelitat, prudència i fortalesa. I en uns momentets començarem ja a tindre moviment així per la placeta de l'Ajuntament on no cap ningú més. M'estan donant unes... veiem moltes autoritats, diem antes que havíem vist a la presidenta de la Diputació de Castelló, a la senyora Barrachina, hem vist a la consellera de Medi Ambient, també pareix que ens acompanya en esta festa Esther Labaig, que és la directora general de Turisme. Veiem també diputats nacionals, Artemi Rayo, l'alcalde de Vila-real, a més de polítics del poble. Hem vist l'alcaldessa de Vilafranca, el diputat Ernest Blanc. La veritat és que sempre ens acompanya la província a través dels seus representants, la comunitat a través dels seus representants i des de luego la comarca, com no podria ser d'una altra manera, també a través dels seus representants i a través de molts de veïns. Alguns d'ells també estaran pujant a les carrosses demà per a viure aquesta batalla de la pau, aquesta batalla multicolor, la batalla del confeti. Són moments d'espera, però suposem que no tardarà massa a començar tot. Tot això té el seu protocol, però, com diem, en seguida veurem com apareix la resta de persones i personatges que formen part d'esta comitiva que, recordem, farà el primer pregó hacia la placeta de l'Ajuntament, però després ne té quasi una vintena de parades per tot el poble per a continuar pregonant aquest compromís que renovem els morellans un any més, perquè l'any que ve organitzarem aquestes festes extraordinàries en honor de la Mare de Déu de Vallibana. Avui també en la celebració religiosa hem vist com hi havia molt d'acompanyament comarcal i capellans ben propers, encara que estiguen lluny, però nascuts a Cinctorres i que han viscut i viuen, continuen vivint les nostres festes de normal, han estat en la celebració, com diem, d'aquest homenatge als gremis que acaben la seva tasca enguany i aquest primer compromís dels morellans per continuar en la seva tradició i en el seu vot sexenal. La veritat és que ja saben que enguany hi ha hagut alguns canvis, que està tot una miqueta més espaiat per a que se pugui disfrutar cada un dels actes una miqueta millor,
Pensàvem que tal vegada, doncs bueno, avui, com ja havien pujat les carrosses ahir, igual no hi havia tanta gent en este punt de la placeta de l'Ajuntament, però és que està petat, està a tope, és que no veiem el final de la gent al carrer Segura Barreda en tots aquests rodobalcons fantàstics que lluïssen a Muntó Més i aquest tram de Morella i que van estrenar també en unes festes excepcionals, aquest blanc i blau que els caracteritza. I per l'altra banda, pel carrer Mare de Déu del Pilar, doncs passa el mateix. No veiem el final. I així a la costa, per la pujada del carrer Zaporta, tota la gent allà i a la costa cap amunt, allà on pot se col·loque per tal de poder viure en viu i en directe este primer pregó de l'anunci del 55 sexenni. Hem vist també com alguns dels altres personatges que formaran part de la comitiva un cop se digui el pregó així ja estaven preparats al carrer Segura Barreda, perquè clar, és que n'hi ha que anar posant a cada puesto una cosa perquè si no, no se cap en tanta gent. Són els gegants que només vindre ja els hem vist i que ara igual no casen les nostres càmeres perquè estan com un poquet aparcats al carrer Segura Barreda, com diem. L'àliga preparada també per a prendre part d'este pregó. I ara ja veiem els macers al balcó de l'Ajuntament de Morella preparats per així i començar el ritual. Ja es comencem a sentir, a més, aquests gaiteros que han fet la baixada de la vila des de l'església, els gaiteros i tabals que ja s'arrimen, suposem en el cavall, en els creuats, ara en seguida ho veurem, per començar este acte tan especial. Pues ahí escoltàvem els gaiteros i els tabalers, este grup de gaiteros i tabals, acompanyant els alets de la Mare de Déu de Vallibana, els representants de totes les denes de Morella, a cavall l'administradora del Santuari de la Mare de Déu de Vallibana, Lara Buch, acompanyada per una dels creuats que participen en aquesta comitiva. A cavall, diversos dels creuats o cavallers que acompanyaran també al pregoner en els seus pregons pel poble. L'administradora del Santuari de la Mare de Déu de Vallibana, Lara Buch, portant el guió de la Mare de Déu. I mentrestant veiem ja com les autoritats se preparen i de passo veuen el que està passant a baix. Diem que estaven acompanyats l'alcalde de Morella, Bernabé Sangüesa, per la presidenta de la Diputació Provincial, Sandra Barrachina, per la consellera de Medi Ambient, que també han volgut acompanyar-nos en esta festa, en esta celebració, que no sé si l'havien viscuda, però en el càrrec que ocupen és la primera vegada perquè acaben pràcticament d'agafar les seves responsabilitats. Pues ahí estan els alets de la Mare de Déu, l'administradora en el guió, els pajes creuats
que acompanyen a la comitiva antes i donant-li pues, eixe toc de música tradicional i morellana, les gaites i els tabals, que estem tan contents de tindre aquest grup tan nodrit de xiquets i xiquetes que a l'escola de música han après els nostres instruments i tonades tradicionals per a que no mos falte acompanyament per a cap ni una de les celebracions anuals ni tampoc per acompanyar totes aquestes danses que veurem com cada 6 l'any que ve en la celebració del anunci. La síndica a punt de pujar al cavall per a rebre la senyera de Morella. Ahí està la síndica Anabel Soro pujant al seu cavall, cap problema, és de Morella. Cavall ja sabeu i està acostumada, esperem a que no s'assusten massa els cavalls en tots els sorolls que se senten perquè hi ha moltíssima gent. Però bueno, diem que en este cas no és novata en això de pujar damunt dels cavalls. I ara sonaran les músiques, la música de la mestre Candel. Bueno, tardarà un poquet. Ara veiem com ixen per la porta les representants dels títols de Morella, Fidel, Forta i Prudent. Prudent en un espill i una serp, Fortalesa en una capa roja i una torre, i Fidelitat en el color verd i en eixa gosseta que la simbolitza, els títols de les representants de la carrossa de l'Ajuntament. Elles tancaran la comitiva d'este acte tan bonic del pregó i elles han sigut les que s'han emportat també estos aplaudiments. Pues ja està tot preparat, el pregoner també a punt ahir per pujar quan li diguen damunt d'un cavall en el que mos comentava esta setmana que no havia tingut massa temps de fer-se amic, però bueno, ell també ha pujat alguna vegada, no és que sigui ginet habitual, però no li fe massa temor, encara que esperem això, que els sorolls no assusten massa als cavallets, perquè entre el piso que rellisca una mica, on ja veiem confeti, per cert, encara que en principi la batalla sigui demà, i ahir quan van pujar les carrosses, alguns no van poder evitar a tirar-ne un grapadet a tots els carrers per aquest recorregut de la pujada els veiem pintats de papers de colors. L'alcalde de Morella baixant la senyera per entregar-li-la a la síndica. Vols entrar-lo per dins? No? Pues complit el primer acte protocolari en esta entrega de la senyera històrica de la ciutat de Morella des del balcó per part de l'alcalde i a la síndica que la portarà al llarg de tot el recorregut. Ara. A México no. Parezco Colón. Com estem? Nerviosos. I ara este deu ser el cavall del pregoner. Després així. Que fa un momentet està allí i ara se n'ha anat un poc a dins. Suposo que per tal de agafar el pregó. I és començar
este acte, com els diem, molta gent, cada vegada n'arriba més, ja no sé on se col·locaran. Des de luego sentir-ho, sentiran, però el que és veureu, quasi millor vostès que mos veuen per la tele, que ho veuran així com a primera, com si estigueren així al balcó amb nosaltres, a primera fila. Tots els que segueixen esta retransmissió en directe per Nord, la televisió comarcal. Veiem, a més, molts de companys de premsa. El nostre company també, Juan Antonio, que agarrarà segur les millors imatges que després les puguem veure per diferents punts del poble. Ja saben que este pregó no sols se fa així, que paren una vintena de llocs en diferents parts per a que ningú, cap raconeta d'aquesta localitat no estigui enterada de que renovem el vot i així ens comprometem a un any més, a un sexenni més per tal de portar-lo endavant. Miren, ara que tot estigui segur, apareix el pregoner al balcó de l'Ajuntament, Daniel Diago, que agafarà el pregó de mans de l'alcalde Bernabé Sangüesa. Aprofite per a saludar tots els que han vingut a acompanyar-lo en este moment tan important. Eix és el pregó. Haurem d'esperar uns minutets mentre baixa les escales i puja damunt del cavall per tal de poder escoltar este pregó, que no sé com començarà, però estic segura com acaba, en un fort visca la Mare de Déu de Vallivana. Si no, d'ací un moment ho veuran. No tardarà molt, no hi ha massa escales, però la veritat és que també tindrà que fer-se forat per a poder passar, que veiem que dintre de l'Ajuntament també hi ha un bon grapat de gent, autoritats, diferents diputats autonòmics i provincials, de diferents signes, alcaldes de tota la província, de la comarca dels Ports, que han vingut també a acompanyar-nos en este dia tan especial per a nosaltres, els morellans. Mentrestant esperen ja formats, com hem dit, allà per a obrir el pas. No els veurem perquè estaven al carrer Segura Barrera els gegants. Ara sí, acompanyat per els macers, Daniel Diago, a punt de pujar al cavall. Cap problema, ja veureu. Muy bien. Sí, el altre peu... Bando, en Bernabé, Sangüesa i Antolí, batlle de la Fidel, forta i prudent ciutat de Morella, fa saber que avui, 26 d'agost de l'any 2023, el poble de Morella renova el vot solemne que el Justícia, jurats i Consell de la Vila feren fa 350 anys per celebrar 9 dies de gran festa en tot temps i de 6 en 6 anys en agraïment a l'emperatriu de totes les criatures i senyora nostra, la Verge de Vallivana. Morella se sent ara, com aquell 14 de febrer de 1673, amb força, amb coratge, preparada per anunciar que complirà amb el llegat dels nostres avantpassats, tal i com ho han fet tots els morellans i morellanes des d'aquell 1678 amb el primer sexenni. Complirem amb la promesa de celebrar el novenari, unes festes extraordinàries i úniques en el món, el 55 sexenni. Morellans i morellanes, ompliu d'alegria i de color els carrers de Morella. Mostreu al món la nostra fermesa i convicció, la nostra lluita per tot allò que ens ha portat fins ací. Perquè demà, amb la gran batalla de colors, donem pas a un any de treball i d'esforç comú, però també de solidaritat, d'estima, de molts de records i esperances
que entre tots i units es faran realitat. Quan fa 350 anys els nostres avantpassats iniciaren el vot, ho feren per agrair a la nostra mare de Vallivana la salut obtinguda davant una epidèmia de pesta. Nosaltres, en aquest sexenni més que mai, podem dir que som ben coneixedors de la desesperació i de les doloroses conseqüències que les malalties porten aparellades, al igual que de l'alegria i festa que se senten quan estes remeten. Les pestes que sofrim avui en dia són diferents a les del segle XVII, però sabem bé que es poden superar amb unió, esforç, treball i esperança. 3 segles i mig després, l'esperit de les festes continua sent el mateix. La unitat, la cohesió, la convivència, l'enfortiment de la societat morellana i de la seva gent. En 1897 es van implantar les bases de la cavalcada que coneixem avui. Una batalla plena de confeti i de serpentines. Una batalla de pau que és símbol d'alegria, d'agraïment, de convivència i d'acollida. Morellanes i morellans, amics i amigues que compartiu els nostres anhels i esperances. Amb emoció, amb tot el sentiment, amb un especial record als absents, tinc l'honor d'anunciar-vos, en nom de tot el poble, que Morella, avui, 26 d'agost de l'any 2023, com fa 350 anys, assumeix el compromís de celebrar el novenari, el compliment del vot, amb els 9 dies de gran festa, en tot temps i de 6 en 6 anys, per a donar gràcies a la Nostra Senyora, la Verge de Vallivana. Morella està preparada i us convoca a tots i a totes al 55 sexenni. Visca la Marea de Vallivana! Visca! Visca el 55 sexenni! Visca! Visca Morella! Visca! Pues en el himne de Morella finalitze este acte. Morella, Morella, prepara tus galas. Pues en este fort aplaudiment i en el pregoner encarant ja aquest recorregut que el portarà per totes les parts de Morella, finalitze este primer pregó, el que segurament pues, estarà seguit per més gent, encara que avui hi ha gent a tots els puestos del poble. Nosaltres en els pròxims informatius ja els donarem compte de tot aquest recorregut, però avui i ara en aquest moment esperem que els que no hagin pogut vindre ací i els que no puguen iniciar a veure'l o a escoltar-lo per aquests diferents punts on el farà, hagin pogut tindre aquesta poqueta d'emoció que a través de les nostres pantalles els hem volgut transmetre en esta retransmissió en directe del pregó de l'anunci del 55 sexenni. Després de la banda i les últimes tancant ja aquesta comitiva, com dia la carrossa de l'Ajuntament i les xiques que representen la fidelitat, la prudència i la fortalesa als títols que ha guanyat la ciutat de Morella de mans
de reis com Jaume I al XIII o al XVII en Carlos I. Ahí estan, guapíssimes, representant en els seus colors i els seus atributs eixes virtuts o títols de la localitat. Marc Garcia, Paula Gasulla i Júlia Segura. En elles els deixo bones festes, bon anunci, que els vagi bé a tots.